I a l'Institut Berenguer d'Entença també han celebrat el Nadal aquest dijous al matí i d'aquesta manera han acomiadat el curs fins al gener. Per tal de celebrar-ho, en aquest cas han fet una obra de teatre, han cantat Nadales i també han comptat amb una actuació molt destacada de beatbox a càrrec de l'Aaron, alumne de l'Institut. El beatbox és una forma de percussió vocal connectada amb la cultura hip-hop. Moltes de les Nadales interpretades pels alumnes de l'INS han estat tocades en flauta. D'aquesta manera, tots els alumnes de l'INS Berenguer d'Entença han tancat el primer trimestre d'aquest curs acadèmic.